sa Fuster que va dir allò de que dir-nos valencians era la nostra manera de dir-nos catalans i segurament és d'aquelles sentències que més va encertar i alhora segurament més mal interpretades han estat moltes vegades per la part política del valencianisme o de l'independentisme i del catalanisme en general. Jo crec que segurament la millor manera de compatibilitzar el valencianisme i el catalanisme és començant a entendre que valencianisme i catalanisme són dues cares d'una mateixa moneda, que en certa manera no podem deixar de viure els uns sense els altres i que al cap i a la fi, si dir-nos valencians és la nostra manera de dir-nos catalans, segurament ha arribat el moment també de que els valencians es comencen a dir estrictament valencians, sempre evidentment entenent que aquesta manera de dir-se valencians és formant part d'una comunitat humana molt més ampla, que és la dels Països Catalans. Si comencem a entendre els Països Catalans com això, com una estructura política de futur i com la millor manera també que per als valencians i per als catalans i per als mallorquins, evidentment també, per poder, diguem-ne, reeixir com a nació i com a poble, llavors és quan començarem a aconseguir compatibilitzar valencianisme, catalanisme i mallorquinisme amb una idea que és la dels Països Catalans, que durant molt de temps ha estat bastant arraconada del discurs polític dels diferents territoris. La batalla de València és un enfrontament ideològic entre dues maneres d'entendre el País Valencià. Un que aspirava a mantenir el País Valencià des d'una estructura regionalista, frenar noves veus a Espanya, sumisa a Madrid, i un intent des del valencianisme del nacionalisme valencià d'un país amb autogovern. El conflicte de la transició democràtica se canalitza a través dels símbols, a través de el que hem conegut com blaverisme, el secessionisme lingüístic, la senyal en franja blava, la denominació Regne de València. L'objectiu important és intentar evitar que, com ha passat a Catalunya o en Euskadi, hi hagi un nacionalisme valencià fort, potent, que pugui plantar cara a Madrid. I per tant es planteja un autoctonisme regionalista, populista, com a alternativa front als intents de normalitzar el valencià, fer-lo present a l'esfera pública, un autogovern de primera, i si aconseguís el contrari, si aconseguís un autogovern per la via de l'article 143, un autogovern de segona i un intent de divisió dels valencians. L'anticatalanisme és una forma d'antivalencianisme, que es presenta com autoctonista i l'objectiu que ha tingut és dificultar l'ús del valencià en l'esfera pública, amb l'excusa de si és valencià o català, quan la comunitat universitària la llengua la defensa és una obvietat. No s'ha discutit quin és el paper que ha de tindre el valencià en l'esfera pública. En aquest sentit, tenim un procés de substitució lingüística, cada vegada hi ha menys valencianoparlants i cada vegada els drets dels valencianoparlants, malgrat estar en democràcia, no acaben de ser efectius. Bé, hi hauria fets remots, hi hauria fets més pròxims. Entre els més remots, sens dubte, la incorporació primera a la monarquia hispànica, l'hegemonia castellana dins del conjunt peninsular, ibèric, la castellanització de les elits, primer de la noblesa, després de la burgesia. El colp fonamental és la pèrdua del sistema foral, dels furs, el 1707, amb el decret de nova planta. Tenim després la construcció d'una Espanya vertical, d'una Espanya unitària, homogènia en el segle XIX, i, sobretot, més recentment, la llarga dictadura franquista. Fins ara mateix, 20 anys de govern de la dreta. Tot això sumat és el que explicaria el procés de desnacionalització dels valencians, de pèrdua o de difuminació de la identitat valenciana, no del tot, però, perquè no sigui un procés susceptible de ser revertit. Tenint en compte que un dels ingredients fonamentals de la nostra identitat valenciana és la llengua, el procés de reversió, de pèrdua de la identitat valenciana, hauria de començar per recuperar la llengua.